en Joan, la Laura i la Maria de 5è A. Les té en Joan i en Pau de 5è B, que us llegiran un poema que han fet ells per tots vosaltres. Venen aquí, no, a llegir-ho? Veniu cap aquí, aquests alumnes. Escoltarem el poema que han fet els seus companys de 5è. Que tingueu bona sort. Els anys han passat i l'escola del Pla de Dalt petit us ha quedat. Per fi ha arribat el dia que tots teniu esperat. A P3 sols vàreu començar. Jugàveu i pintàveu sense parar. I ara que sou els grans, ho feu plegats com a bons germans. Molts anys junts, ens heu ajudat i ens heu fet costat. A vegades ens hem barallat, però ens hem reconciliat. Moltes proves heu hagut de passar, però tranquils, que a nosaltres també ens tocarà. A P3 ploràveu, jugàveu i dormíeu. A primer a llegir vàreu començar. A tercer sabíeu que molts deures faríeu i a 5è tot es va complicar. Al pati a futbol hem jugat i a veure obres de teatre hem anat. Hem estat junts fent el dijous llarder i fins i tot la castanyada. La nostra faràndula heu ballat, cabassuts, cavallets i algú el drac. I a tots ens ha agradat. El dinar de la festa heu preparat i a tots ens ha encantat. Arribeu a l'institut, retrobareu amics coneguts. També hi haurà nens d'una altra escola, tots plegats fareu molta xerinola. Quan arribeu a l'institut, una nova etapa us ha arribat, una mica més difícil, amb més deures i proves i més responsabilitats. Vosaltres us en aneu, nosaltres el vostre lloc ocuparem i els grans a l'escola serem. Ara toca separar-nos, però ens trobarem aviat. Avui deixeu l'escola de primària, us abraçareu, somriureu i també plorareu. Els mestres molts anys us han cuidat. Un mal de ventre, un mal de cap, una excursió, una lliçó. Molt us han ensenyat i molt us han aguantat. Per això, amb raó, us volen fer un gran petó. Molta sort us desitgem i esperem que molt aviat ens veiem. No us diem un adéu per sempre, sinó un adéu per un instant. Molt bé, preciós aquest poema que us han preparat. Moltes gràcies. Ara venen tots els altres alumnes i us faran obsequi d'aquest poema. Don't stop, don't stop when vine, Mercè, vigileu que ningú es quedi sense cap poema. Tothom té poema? Sí? Tinc una forta abraçada i un petó i gràcies. Un petó, una abraçada. Won't you please hold on my heart?
tornen al seu lloc. Gràcies. I els